hemos triunfado. Alcohol nada más, ¿sabes? Sin drogas, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Mutación genética, enanos sin cáncer ni diabetes en Ecuador. Alguns sons guturals que ressonen aquí a l'estudi entre els assistents a l'hora d'escoltar, que ens ha d'explicar en Jair Domínguez sobre Forocoche. És una reacció molt humana, no? Hosti, Forocoche... S'ha de dosificar Forocoches perquè si no després us agafen, us escanyeu. Sí, no, que embafa, també, sí. Massa Forocoches, sí, ja fas bé, ja, Jair. Per això avui porto remeis. Vam dir l'altre dia que portaríem remeis casolans dels usuaris de Forocoches pels refredats. Va molt bé, això, Sí, perquè tothom té la seva solució, i la solució normalment no és anar a comprar medicaments com a bojos i començar a prendre gelocatils i ibuprofens, que no fan res. I són dies d'una passa de grip bastant forta, o grip o d'un encostipat molt fort aquests dies. Tècnicament no sé quina cosa és exactament, però van caient per aquí a la redacció moltes persones, moltes estossegades, escanyades i mocamentes. Sí, gent que es desmaia pel terra, fan aquest so, bum, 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 bum. Perdona, és que en Xavi s'acaba de ruixar la gola amb un spray de què és això? Sí, un Propolis en spray líquid. Que tens mal de coll? L'spray líquid. Sí, com la modernitat líquida. La modernitat líquida, doncs ell té un spray líquid Zygmunt Bauman pel mal de coll. Ostres, doncs està molt bé, per un bon nom per un medicament, Modernitat líquida. I ojo que l'ampolleta té detalls daurats, Què dius? Sí, home. Mira, ja s'ha ennuegat. Potser era una miqueta massa, no? És que no te l'has de posar tant endins. Sí, és que té un palet perquè te'l posis ben endins. Doncs vés amb compte. Sort que tenim aquí els xurmanos per explicar-nos com podem treure'ns de sobre les molèsties i la incomoditat d'un refredat. Mireu què diu un xurmano. Supertruco para toses y catarros, lo que todos los médicos tratan de ocultar. Molt bé. Ho està venent molt bé, Molt, perquè ja m'imagino el meu metge intentant ocultar el que diu un xurmano. O sigui, ahora no puedo que estoy en Forocoches. No hagas caso a los de Forocoches. No, por favor, hazme caso a mí. Mireu què diu. Té muy caliente, más miel, más jengibre, todo en la misma taza, te tomas 6 tazas al día. Ni aspirinas, ni ibuprofenos, ni su puta madre. Esto te deja nuevo, garantizado. El gingebre és bo. Sí, bueno, però en mesura, perquè molt de gingebre és... Picar. Sí. Bueno, té mel, llimona i gingebre. No t'inventis lo de la llimona, que jo no ho he dit. Té calent... Així m'agrada, que estiguis atent. Mel i gingebre. I unes galetes. 6 tasses al dia, val? Us ha quedat clar? D'acord. El primer que pregunto el xurmano és: ¿en jengibre de dónde se saca? És massa complicat pel xurmano. Comencem malament, És que... Però el tio s'ho anava a veure immediatament, Si arriba a ser una cosa que no és gingebre i sap el que és, ja s'hagués pres les 6 tasses aquest tio, perquè la gent està desesperada. Un altre, clar, arriba, com que aquí tothom és doctor, a casa seva tothom és doctor i entrenador del Barça. Ui tant, si en saben. I enginyer. I te saben trobar el millor preu de tot, que ja pots comprar un cotxe i un telèfon que valia 6.000 euros menys, al telèfon, Noi, jo no sé com s'ho fa la gent, La gent és molt llesta. A casa dels altres tot ho fas malament. Sí? No, això no ho feu bé, vosaltres, Amb la seguretat que dona està al teu territori. Sí. Vine a casa meva a explicar-m'ho. Sí. Escolta, doncs un tio diu, clar, et donen el mètode miraculós de curar-te i diu, el truco os lo voy a dar yo. Es para las infecciones de garganta. Hacéis una mezcla de agua oxigenada con agua y adiós a los problemas de garganta. Ojo, no tragar. No, fer gàrgares. Sí, exacte. Glopejar una mica i treure-ho fora, perquè l'aigua oxigenada no és molt recomanable. Exacte, però el xurmano deia que aquest supertruco era per toses i catarros. Sí. No deia res de mal de coll. No, és veritat. Aquest tio ja ha entrat aquí, ha deixat la seva tifa i deixa els altres. És que ni es deu haver llegit el fil de què anava. No, és que no se l'ha llegit, és que és el problema, que no s'ho llegeixen. Un tio sí que s'ho ha llegit i pregunta: si en vez de 6 te tomas 24 tazas, ¿te hace el cuádruple de efecto? Molt més ràpid.
Clar, 24 tasses amb gingebre jo no ho faria, I rècord mundial de bufeta gegant, Segurament, i esfínters dilatats, perquè el gingebre és vasodilatador sí, alerta amb això, sí? Sí, home. El gingebre és infusionat, no tota l'arrel aquella ficada dins. Però un trosset sí, com si fos regalèssia. No. Et fas una infusió i poses un trosset d'arrel de gingebre. Sí. I no te'l menges, només veus i deixa el seu aroma. La Núria Carrillo, que també barrejat amb metzina podria anar bé. La Núria ens explica que també hi és en tipus pebre, saps? En pols, per barrejar també amb el líquid. Va molt bé. I esnifar com si fos popper. De fet, pràcticament és el mateix. És igual, sigui com sigui, el gingebre va molt bé. Va molt bé. Per ser un xurmano diu, debe funcionar, porque nunca he visto un chino resfriado. Ai, per favor. Són gent molt sana, Molt. I mira que fumen, molts. Molt. És que fumen molt. I juguen a les màquines tragaperres, que això està ple de microbis. No llepeu mai una màquina tragaperres, No es posen mai malalts. Mai estan malalts. I viuen molts anys. Però molts, Apareix un tio amb un mètode alternatiu, però crec que es fa una mica de cachondeo. No ho sé, però diu, un cazo de agua caliente con una gota de aceite, 100 gramos de sal y una gallina degollada debajo de la cama a las noches impares de luna nueva. Mira, escolta, per provar no hi perd res, tampoc. No hi perd res. A veure si vas a buscar una gallina... Una mica de paganisme, no fa mal. Sí, home, sí. No estàs fent res dolent. Les capses allà sota el llit. Sí, és la al costat de la piràmide de l'energia aquella, que també hi hauríeu de tenir. I una làmpara de sal, també, per la bona vibra. Sí. Una làmpara de sal. La roca aquella que s'il·lumina. Sí, home, s'il·lumina perquè té una bombeta dins. I una... Perquè per l'energia... No són boles de drac, Porta un cable. Recorda't d'apagar-la. És que al final no hi cabrem, al dormitori amb tanta parafernàlia esotèrica. I la ceba tallada per la meitat, també. Sí, molt important. Sí. I un ou dur. I no confongueu el paganisme amb el veganisme. No és el mateix, No és el mateix. Ni el pagafantisme, tampoc. No, tampoc. Que un tio troba un altre tallant una gallina i diu, però tu no eres vegano, no pagano. Sí, pagano. Bueno, amb el tema dels remeis casolans, un altre tio, com que veia que no se'n sortien amb el tema... Espera, que ara en Xavi treu pastilles. Sí. Ah, sí? De veritat, has triat el millor tema del món. Què són aquestes pastilles, Xavi? Això és de Homeobox. Homeobox. Sí, és un farmacèutic que ens escolta, el saludo, que ha vingut de Josep Tarradellas, molt de gust. Sí. Què passa? Diu, et dono això perquè si no, no arribaràs al migdia. Molt bé, doncs una mica d'Homeobox, mentre en Jair ens explica una altra recomanació de xurmanos. La marihuana ayuda a curar el dolor de garganta. Ho sabíeu, això, o què? Té efecte analgèsic, no? Ho sospitava. Sí, esclar. Me n'han parlat. Sí. Bueno, doncs el primer comentari és tu flipes, Monger. No s'ho creu que funcioni, no s'ho creu. Està recomanada, no està recomanada pel mal de coll. Caramelitos de marihuana, no? Pel càncer, bueno, coses aquestes va molt bé, no? Sí. I un altre xurmano li diu, sí, y cuando pilles la chustilla y te entre hasta fuego para la garganta vas a flipar de lo rápido que se cura. Home, també s'ha de fumar bé, no? Suposo, No hi entengui amb aquest tema, però... No cal tenir ànsia, quan ja no en quedi, ja no... Ja està. No cal que aneu a buscar un escuradents a la cuina, allò, no? Ni les pinces. Tampoc. No. De les celles. Fumar amb les pinces de les celles és molt desagradable. Ni amb les boquilles aquelles antigues de fusta, no? No, mira, allò m'agradava, fas molt de senyor. Sí, de Rose de Whitbucater, de Titanic. Ostres, sí. Que és el meu somni, tenir una cosa d'aquestes. No fumo, però és el meu somni. Fumar amb boquilla, fins i tot diria que és sa. Sí. Fumar amb boquilla i amb guants fins a l'avantbraç. Sí. Això s'ha de fer. Bueno, un altre tio no parla del tema de marihuana, diu, pues una vez andaba yo de mozo bastante jodido de catarro y dolor de garganta, me fui con un colega a fumar unos petas y cayó una botella de whisky. Al día siguiente, como nuevo. Veus? Sí, perquè ho crema tot, s'ho menja tot. Sí. Tot arreglat, i com que això és fora cotxes, doncs hi ha hagut una resposta una mica fora de tot, trobo, perquè un tio deia això amb tota la seva bona fe, que si la marihuana ayuda a curar el dolor de garganta, i un tio l'ha dit, diu, sí, i també comer polles. No, home, però no era això. No ho puc confirmar, però bueno... A veure, podria ser que també ho digués des de tota la bona fe, Des de l'experiència. Que ell ho ha provat. Exacte, li va anar bé. No sé. Sí. No sé, no trobo que un metge t'hagi de dir això. No, perquè... Bueno, no ho sé, és que ja no ho sé. Abre la boca. Ja no ho sé. Bueno, anem amb un altre tema, que aquest estarem dies parlant d'aquest, perquè és... ¿Cuál es la mayor guarrada que has visto en un bar? Ui. Bueno, aviam.
és molt lower tot el que es diu aquí, Em sap molt de greu, però ja... Clar, que nosaltres anem a restaurants bons i No, clar, sí, ens trobem aquestes jo escenes. treballava a un restaurant que un dia vam servir Què? una cucarachita. Home, però això a Mèxic en mengen moltes d'aquestes. Però les demanes? Sí, també és veritat. La noia s'ho va trobar al final. Quan s'ho va menjar tot, llavors la va veure allà. Vaja. És un tema recurrent el de les paneroles en els bars. Jo no me n'he trobat mai cap i toco ferro. Jo em vaig trobar una oruga una vegada. Sí, en una amanida. No, però es converteix en una papallona, que és molt maco. Clar, me la puedo quedar per fer dels cucs de seda. Clar. Què vas demanar, un plat de fulles de morera o què? perquè igual era per això que hi havia Està molt bona l'amanida de morera, Molt bona. Sí. Molt, de veritat. Amb una mica de pinso de gos, escolta tu, sensacional. Això va molt bé pel colesterol. I per la flora intestinal. També. Va passar la gana, també. Sí, tot alimenta. Escolta, doncs ja seguirem amb el tema del guarrada. Us en deixo una. Sí. Que és un tio que diu: ver com un cocinero se chupaba los dedos para ver si el entrecote en la plancha está al punto o no. No passa res, Llavant els dits tampoc saps si està al punt o no. No, si està una mica... No, està sabrós, està oliós, el que sigui. Si ho fan tot amb les mans. De tota manera, el foc ho mata tot, Sí. I el cuiner segur que era un professional. Sí. Això és veritat. Mireu, també us regalo una escena que us farà pensar, perquè marxeu amb aquesta imatge. Perquè un tio diu que es va trobar un pelo de polla en el pincho de tortilla. Va. Això no és veritat. A més, com saps de quina part del cos era? Veus, ja no ho vull preguntar. Què passa aquí? No vull preguntar. Per què ho sabia tant, aquest noi? No. Què havia fet abans? És que igual va veure una cosa que no havia d'haver vist per abans. això mateix. No ho sé, ja no ho sé. Potser tenia mal de coll. Bé, doncs ja seguirem amb aquest fil a Foro Cotxes quan vingui de gust Jair. Sí, home, ja us he vist. Moltes gràcies. ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?